No sé què tens, Llucifer, príncep dels esperits rebels. No comprenc els teus anhels, ni quin mal t'han pogut fer. Calla, diablesa, calla, que em fa pena el meu neguit, que m'enterboleix l'esperit i em sembla que el cap em balla. L'home, imatge de Déu que tenia encadenat, ha sigut alliberat per Jesús, únic fill seu, i això m'arbora i m'exalta, em turmenta i m'enrabia. No és per l'home el que volia, puig tenia l'esperança de satisfer en ell ma venjança. Llucifer, la culpa és teva. Per massa vol has perdut. Has fet el que ell ha volgut. L'has servit a casa seva. I creient-lo tu encadenat dels teus braços, Déu l'ha rescatat. Si Crist, amb el sacrifici de la seva sang preciosa, li treu de sobre la llosa el pecat original. Persegueix-lo un desfici. No el deixis! Fes-lo caure en un pecat capital, que per sempre el tingui en el vici, lluny de la cort celestial. Raó tens, oh diablesa, un raig de llum m'has donat i tenint al meu costat, l'home serà nostre amb certesa. Betzebut, Astarot, Amon i els altres diables, veniu i aneu corrents cap al món i tempteu el ser qui hi viu, com vosaltres sols sabeu, i per tot arreu escampeu la luxúria de Sodoma i els plaers de Roma, l'avarícia d'un jueu que un dia vengué Déu, la ira que l'exalta i l'odi que el porta al crim fent-lo caure en tan greu falta, l'enveja que el corrou i la supèrbia que el mou a creure's omnipotent, o la peresa que el manté pobre, miserable i dolent. Sí, anem! Diuen que la vida és només un trist desterro, un cansat pelegrinatge, i que la fi d'aquest viatge és l'infern o és el cel. Per què, doncs, aquest anhel, aquest desig sens mida, aquest clau en què m'aferro, per seguir en el desterro, si la mort diuen que és vida? Si no és difícil escollir, quin camí he de seguir? Ànima, que fas l'inici d'un pelegrinatge breu. Deixa la llei de Déu, no tinguis temor del vici. Disfruta de la vida i dels plaers sens mida, que les dones i l'amor en dansa és beguda que no cansa. La supèrbia és un do, que quasi et farà omnipotent. Si ets humil, seràs esclavitzat, apartat i menyspreat per la gent. Perquè ja està provat que ni carreter sense tralla, ni policia sense bastó. Si a la riquesa no se li pregunta mai d'on ve, mata, roba i estafa si convé. Que l'heretge verdader és aquell que no té diner. Guarda'l i atresora el bé. No t'importi que al teu costat hi hagi fam i tanta, tanta necessitat. Sigues per sempre envejós, sí, envejós. Desitja tot el dels altres. I alegra't de perdre un ull, si el teu veí els perd tots dos.
Del treball has de fugir. Si no vols a la vida patir. Que en treus d'aprendre un ofici si és tan fàcil el vici. Només per rucs és el treball. L'home ha d'anar a cavall. Recorda que els bons menjars s'enduen tots els pesars. Dins l'aigua sense recança, que la carn fa carn i el vi mena la dansa. No siguis pacient o perdràs l'enteniment. Exalta't i pega primer, que quan no hi va la raó, ja hi va el bastó. Mercès, esperits del bé, vostres consells jo seguiré. Enrere, esperits infernals, que intenteu escamparreu els 7 pecats capitals. Sapigueu-ho i enteneu que el gran saber de Déu contra aquests 7 pecats té establertes 7 virtuts, en què l'home, si vol, pot salvar-se per si sol, amb treball i caritat, paciència i temperança, sent que generós i humil pot tenir la confiança d'haver el cel guanyat.